Jo el dia 21 de març, que era divendres, el recordo perfectament, vaig decidir anar a la boqueria perquè ho tenia pensat des de feia dies. Hi havia vist moltes gavines a la part del darrere, a la banda de la plaça de la Gardunya. El dia aquell ho tenia més o menys, el tipus de llum era la mateixa, i vaig anar i vaig estar molta estona, fent alguna gavina, però no n'hi havia gaires. I vaig observar la gent, gent normal, gent del barri, que estan allà recollint el mateix espai on les gavines es mengen els trossos de carn, recollint la fruita que deixen anar els fruiters, la carn també, trossos de pollastre, i estan recollint allà les coses. I vaig anar a l'altra banda, a la boqueria, la part monumental. I allò em va, cada vegada es va més, allò. Cada vegada va més en quant a fira turística. I bueno, fins que vaig estar fent fotos i em va sortir aquesta, que vaig trobar que estava bé, reflectia una mica. O sigui, per una banda, la gent que ve a passar 4 dies aquí, que es fan fotos sempre davant de qualsevol objecte, i una immigració, una mena de captaires, que no deixen de ser com bandes organitzades també, perquè tampoc són d'aquí. O sigui, eren les bandes organitzades aquestes de captaires que van als llocs on hi van els turistes, i entremig el decorat de la boqueria.